Ja han acabat les obres d'adequació del xalet Villa Enriqueta a Salou per recuperar l'edifici tal com era abans que es reformés per ubicar-hi un restaurant. És el que demanava una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. La intervenció es va iniciar el maig de l'any passat i ara es dona per enllestida a falta de les darreres comprovacions. Principalment s'ha actuat a la planta subterrània i en diversos aspectes exteriors. Tot plegat ha anat a càrrec de l'Ajuntament de forma subsidiària i es va adjudicar per un import d'1,2 milions d'euros. Finalment, però, el cost s'ha reduït perquè algunes de les actuacions no han estat necessàries. S'ha fet alguna consulta perquè es veia que potser fer alguna actuació que es tenia que fer en el que és l'edifici era pitjor el fer l'adaptació que no fer-la, i el jutge també ho ha entès així. Per tant, hi ha alguns punts concrets que no s'han fet, però sempre amb l'autorització i el beneplàcit del jutge que porta el control d'aquesta actuació.